Després de l'alegria inicial dels veïns del passatge de Santa Eulàlia per la desafectació de les cases, ara arriben els dubtes. Primer, per com se'ls expropia el passatge particular. L'Ajuntament ara se'l vol quedar i vol que tota la urbanització del carrer vagi a compte dels veïns. Ens sembla totalment absurd i increïble, perquè a sobre que cedeixes, diguem, el passatge, a sobre l'has de pagar. Has de pagar tota una reforma que, a més, ells la faran com ells voldran. Tampoc no estan d'acord en expropiació a preu de zona verda del solar de l'aparcament per construir-hi un bloc d'habitatge dotacional de 4 plantes, 2 alçàries per sobre de la resta de l'illa. A més, el propietari es queixa que es va comprar el terreny com a edificable just abans de la requalificació de 1976 com a zona verda i que des d'aleshores només ha afrontat despeses de neteja i problemes administratius, fins i tot per obrir l'aparcament, un negoci que perdrà amb l'expropiació. Després de tots aquests anys que he tingut aquest problema i els gastos que he tingut, jo espero part de l'Ajuntament un preu just. I després també tinc aquí una persona fixa que, esclar, també es quedarà sense feina i espero arribar a un acord amb ells. El propietari i la resta de veïns es reuniran al setembre per preparar les al·legacions conjuntament. L'Ajuntament ja els ha informat que tenen temps fins a mitjan octubre. El mercat de Canyelles tanca per obres del 8 al 21 d'agost. A hores d'ara s'estan construint els nous lavabos del mercat. Els actuals aniran a terra per instal·lar-hi 2 ascensors. Són algunes de les actuacions previstes que milloraran el mercat. Aquest any tirarem la rampa i farem els lavabos nous. Això ho farem aquest any i està previst que l'any que ve es acondicionen el tema de la climatització, perquè fa molta calor i a l'hivern fa molt de fred. Amb la instal·lació dels ascensors se suprimirà la gran rampa central que hi ha actualment al mig del mercat. Aparte de que visualmente es un poquito fea, ¿no? Para el mercado, pues también se considera un poco peligroso, ¿no? Y luego, pues bueno, para acceder de nuevo aquí a la planta, desde la planta de arriba, pues se instalan 2 ascensores que no solo llegan aquí, sino que también llegarán al parking. Amb la supressió de la rampa es guanyarà un nou espai central per a realitzar tota mena d'activitats, com ara la nit de tapes, prevista per al proper 8 d'octubre. Mi amigo Julianín y yo teníamos 8 años, llegamos a parar aquí a este descampado y entonces nos dedicamos a jugar con los caracoles buscando caracoles. Empezamos a sentir un ruido ensordecedor y vimos un hombre correr detrás del muro y cayó a este lado. Venimos hacia aquí y lo vimos que estaba cara hacia arriba y con la camisa blanca empapada en sangre. Aún estaba vivo y estaba manipulando una concha en sus manos. En aquel momento, un hombre vestido de paisano, desde detrás del muro, gritó que iba a tirar una bomba. Nosotros nos asustamos y nos fuimos. Mi primo Josico me dijo que venía a buscarnos a nosotros y 2 personas vestidas de paisano, que eran policías, lo pararon. Vio como un hombre venía en bicicleta por el Paseo Verdún y detrás del muro del manicomio aparecieron la policía con metralletas y lo ametrallaron. Fueron instantes fugaces, fracciones de segundo, que un hombre fue abatido por la policía. Y no solamente se quebró la vida de un hombre, sino la inocencia de 3 niños. Ese hombre que resultó ser Josep Lluís Facerías, el último maqui urbano de Barcelona, que luchaba por los derechos sociales de las personas y por la justicia social. La plaça de Sóller és una altra de les reivindicacions veïnals assolides arran de les mobilitzacions dels anys 70. Els veïns van lluitar per urbanitzar un solar que s'havia escapat de la construcció massiva de pisos. Era una antiga bòbila i també el que feien allí era pràctiques una autoescola. Però va ser un gran solar que va haver al mig del barri.
i hi havia unes petites construccions perquè no se van terminar de construir res perquè, clar, com havia massa densitat d'habitatges, no es va deixar construir res. El terreny es va convertir en el punt de trobada festiu i reivindicatiu del barri. Finalment, l'Ajuntament va començar les obres per convertir el solar en una plaça l'any 1980. 3 anys després, els veïns van estrenar la que era la plaça més gran de Barcelona, amb 22.000 metres quadrats, amb zones verdes i grans espais. I una de les primeres obres d'art contemporani de la perifèria. L'any 90 va acollir durant un temps una altra escultura. L'escultura de la República va ser al davant del Consell del Districte i després la van portar a Sóller. L'escultura va estar allà un temps fins que va anar al seu lloc, que és ara la plaça de la República. Els baixos de la plaça han concentrat bona part de l'activitat cultural i cívica del barri. Ara, un procés participatiu definirà l'aspecte futur de la plaça de Sóller.